La Diputació de València ha estat esta setmana realitzant obres per a la millora de l'asfaltat de la carretera que unís la Pobla i l'Eliana. Les obres han estat en marxa durant tota la setmana i els treballs han sigut intensos per part de l'empresa executora de les obres. Esta carretera, per la qual durant tot el dia passen milers de vehicles i camions pesats, queda completament reformada sense la presència de cap deformació. L'obra, desenvolupada per l'àrea de carreteres i infraestructures de la Diputació, plantejava la rehabilitació integral del tram de la CV 375 entre la rotonda del carrer Félix Rodríguez de la Fuente i la rotonda que dona accés a l'urbanització Cap de l'Horta i el centre comercial, pel polígon on es troba, entre altres, l'empresa RNB. Un total d'1,5 quilòmetres on s'ha renovat completament el paviment, s'han sanejat i reparat les zones més deteriorades i renovat la senyalització. En conjunt, l'àrea de carreteres i infraestructures de la Diputació ha invertit en la millora de les vies de la comarca del Camp de Túria més de 4,5 milions d'euros en diferents projectes d'asfaltat, millora de senyalització i interseccions o creació d'itineraris per a ciclovianants.